Senyores, senyors senadors, començaré fent una mica de recordatori dels motius que ens han portat a presentar aquesta moció a conseqüència d'interpel·lació sobre la crisi dels refugiats i el dret d'asil, per situar-nos una mica tots plegats. A l'actualitat, a Europa estem fent front a la major crisi humanitària de persones migrades, desplaçades forçoses i refugiades des de la Segona Guerra Mundial. En una Europa de 500 milions d'habitants, l'acollida d'un milió de refugiats representa un increment poblacional d'un 0,2%. Dels 160.000 sol·licitants d'asil que la Unió Europea va decidir reubicar des de Grècia i Itàlia a altres països entre 2015 i 2016, només s'han reubicat prop de 1.800 persones, de les quals només 115 a l'Estat espanyol. L'onada de fred polar als Balcans requereix activar el mecanisme comunitari de protecció civil. La situació de més de 75.000 refugiats s'ha tornat insostenible a Grècia, Hongria, Macedònia, Croàcia, Eslovènia, Sèrbia i Bulgària. Tal com apunten ACNUR i Metges Sense Fronteres a Grècia, es tracta de salvar vides, cito textualment, no de paperasses i de complir les disposicions burocràtiques. Europa té l'obligació d'assegurar unes mínimes condicions de vida i tractar amb dignitat i de forma humana. El defensor del poble espanyol en fa referència quan parla dels col·lectius especialment vulnerables, és a dir, menors i menors no acompanyats, víctimes de tracte i persones perseguides per orientació sexual. Avui mateix, a les 6:45 hores del matí, un menor marroquí ha estat retornat al seu país, un menor que estava allotjat al CIE d'Aluche. Això, malgrat les recomanacions contràries de l'Alt Comissionat de les Nacions Unides pels Drets Humans. L'acord entre la Unió Europea i Turquia converteix les persones en mercaderies i monedes de canvi. Ara, més que mai, són necessàries les vies segures després del tancament de la ruta dels Balcans. El reglament de Dublín, en el marc d'un verdader sistema europeu comú d'asil, hauria de ser derogat perquè, entre altres coses, no ha aconseguit harmonitzar una política europea d'asil comuna. En el cas concret de l'Estat espanyol, el sistema estatal d'acollida vulnera la Convenció de Ginebra de 1951. Espanya només rep l'1% del total de sol·licituds d'asil que es formalitza a la Unió Europea, tot i ser la frontera exterior sud-occidental de la Unió Europea dels 18. Segons la Constitució espanyola de 1978, el dret d'asil està regulat com un dret de configuració legal i no com un dret fonamental. Així mateix, s'ha de posar punt i final a les devolucions automàtiques, el que es coneix com a devolucions en calent, per ser contràries als drets humans i la protecció internacional. A la pràctica, es tracta d'un sistema d'acollida pervers, excessivament burocratitzat i centralitzat, que no absorbeix bona part de les sol·licituds perquè en realitat es queden sense presentar, que desincentiva les sol·licituds d'asil i de protecció internacional subsidiària. Es tracta que l'Estat espanyol doni compliment als compromisos d'acollir en 2 anys 17.337 persones sol·licitants d'asil. Val la pena esmentar el cas del Tarajal. El dia 6 de febrer va fer 3 anys de la mort de 15 persones. Qui va ordenar disparar? Per què al setembre de 2013 91 persones van entrar nedant per aquella mateixa ruta i aleshores no es van utilitzar armes per dissuadir? En el cas de Catalunya, el Govern de la Generalitat, a través de la Secretaria d'Igualtat, Migracions i Ciutadania del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies, hem impulsat el Programa Català de Refugi, una manera de treballar coordinadament entre la Generalitat, les entitats i el món local, pel que fa a l'acompanyament en l'aprenentatge de la llengua, a la construcció de vincles amb el poble o ciutat i la seva gent i a l'acompanyament en la inserció laboral. L'Estat espanyol és, en definitiva, com sempre em diu una companya del grup parlamentari d'Esquerra Republicana, com el perro de l'hortelano, que ni come ni deja comer. No oblidin, a Catalunya i a la República
catalana que vindrà, volem acollir. Des d'aquí una salutació a la gent de casa nostra, casa vostra, que els desitgem molta sort en el gran concert per a les persones refugiades. Mirin si n'és de senzill, fixin-se. És molt senyoria, senzill. Vaya terminando. Molt i molt senzill. Només volem acollir. Gràcies, senyories. Gràcies, senador Martín. Enmiendas. Sí, president, moltes gràcies. Pel que fa a les esmenes presentades, acceptarem les de Bildu, integrat en el grup mixt, perquè ens sembla que estan bastant d'acord amb el model d'acollida que nosaltres defensem des del grup parlamentari d'Esquerra Republicana. Així mateix també acceptarem totes les esmenes presentades pel grup parlamentari de Podemos. Jo crec que s'ha de reconèixer quan un fa la feina ben feta i en aquest cas doncs, les esmenes presentades enriqueixen moltíssim l'aportació feta per Esquerra Republicana i és just reconèixer-ho d'aquesta manera. Són esmenes d'edició i realment són d'una profunditat molt, molt lloable i molt notable i en aquest sentit també les acceptarem totes. Pel que fa al grup parlamentari del PSOE, també s'ha de destacar la bona predisposició del senador Lucas en aquest tema. Si bé és veritat que ells van presentar una esmena de substitució, hem estat parlant i en el fons segurament hagués sigut molt millor que aquesta esmena de substitució hagués sigut una esmena d'edició. Ells el que fan és desenvolupar també de manera molt, molt extensa els 10 punts més concrets presentats per nosaltres, pel grup parlamentari d'Esquerra Republicana, i en aquest sentit doncs, agrair-los també la feina feta i encoratjar-los si ho creuen convenient, presentar la seva pròpia moció, que des del grup parlamentari d'Esquerra Republicana doncs ens miraríem amb bons ulls, intentant arribar al màxim d'acords possibles amb tothom. Pel que fa al grup parlamentari del Partit Popular, miri, jo crec que arriba un punt que en política les coses també han de ser clares i en aquest sentit doncs els models que es defensen en aquest sentit són molt diferents. És a dir, el model d'acollida que defensa el grup parlamentari del Partit Popular i el model d'acollida que vol el grup parlamentari d'Esquerra Republicana en aquests moments per l'Estat espanyol i en la futura República Catalana no tenen absolutament res a veure. Si no ho recordo malament, el senador del grup parlamentari popular ha dit que no estava en absolut d'acord amb tres aspectes dels 10 que nosaltres presentàvem. Doncs si aquest era el cas, doncs probablement hem perdut l'oportunitat de fer un gran acord transaccional, com en el seu moment a la Comissió d'Exteriors del Congrés tots els grups polítics van ser capaços d'arribar i per tant hem perdut una oportunitat de trobar punts de trobada i deixi'm que els hi digui de manera carinyosa també que malgrat totes les paraules de tots plegats en aquests moments l'Estat espanyol continua incomplint els compromisos adquirits i per tant una proposta d'esmena de substitució on accepten un punt el que es fa és dir continuar amb la mateixa política mentre hi ha gent que està patint molt i no s'estan complint els compromisos adquirits per l'Estat espanyol, ens sembla com a mínim una frivolitat. I acabo. Quan Esquerra Republicana diu que s'estan vulnerant els drets humans, i ho repetiré i ho diré de manera clara perquè s'entengui, aquests comentaris, aquestes declaracions, aquestes dades no són pròpies. Són d'Amnistia Internacional, són d'UNICEF, són són del Defensor del Poble. Per tant, intentin fer una mica d'autocrítica, intentin millorar la seva política d'asil. Moltes gràcies. Gràcies, senador Martín.